Hola família, què tal? Benvinguts aquí al Raconer Robert. Primer de tot, moltes gràcies per veure aquest vídeo, que espero que t'agradi. Ja saps que si us agrada aquest contingut que vaig penjant últimament, doncs subscriviu-vos, feu-li un bon like i, i a mi em farà molt i molt content. Avui us vinc a portar una sèrie que mireu que jo vaig crear aquest canal doncs, per recomanar-vos o per fer crítica o per veure i parlar aquí sobre en el canal, doncs parlar sobre el que vaig veient, jo us ho recomano, generalment sempre us recomano coses bones o positives, de moment no he trobat amb cap pel·li que no m'hagi agradat i us l'hagi portat, pel·lis que no m'hagin agradat les he vist, però que les hagi portat aquí i dir-vos que no la veieu, doncs no, algun dia farem algun vídeo, però de moment tot és bastant, bueno, el que jo ho veig us ho recomano a vosaltres. I aquest vídeo és doncs, bastant especial perquè en aquest cas és al revés. Us vinc a recomanar una sèrie que m'han recomanat i la veritat és que no puc estar més content d'aquesta recomanació perquè és una sèrie, és veritat que no és molt antiga, però sí que és veritat que la primera temporada doncs ja fa un temps que s'ha estrenat i es va estrenar el 20 de febrer del 2022. I de quina sèrie es tracta? Doncs jo és una sèrie que recomano sobretot pels orfes de Lost i pels orfes de Stranger Things, per exemple. Perquè és una sèrie que ho mescla tot. És bastant... té molta fantasia, passen molts de misteris i, bueno, i es tracta d'anar trobant aquests secrets que te va deixar la sèrie. Però a veure, Xavi, la portem aquí ja un rato. De quina sèrie estem parlant? Doncs, família, estem parlant de la sèrie From. En aquest cas, jo l'estic veient des de HBO, però bueno, em sembla que ja ha arribat a altres plataformes. I he començat per la primera temporada i és el que us vinc a parlar d'aquesta primera temporada de From, que a mi la veritat és que m'ha tallat el cap, comença com un tiro, és una sèrie que té moltes preguntes a fer-se un, però bueno, així per començar, de què va aquesta sèrie From, primera temporada? Ja us dic que vaig una mica tard, me la van recomanar fa poc, sé que es va estrenar el 2022, estem 2026, doncs fa 4 anys ja ben bé que s'ha estrenat la primera temporada. Sé que ara fa poc s'ha estrenat la quarta temporada per HBO, ja arribarem. Vull que també me deixeu als comentaris si l'esteu veient i esteu al dia, si me la recomaneu no, o l'heu vista i l'heu deixat per la meitat, si també me la recomaneu. Deixeu-me els comentaris què us ha semblat, si creieu que val la pena seguir-la, no val la pena seguir-la. Jo parlaré sobre aquesta primera temporada en especial, perquè de moment és el que he vist, i ja us dic, és una sèrie que m'ha volat al cap. Quina és una altra de les coses que més m'ha cridat l'atenció abans d'entrar a la sinopsis de la sèrie, que en vull parlar una miqueta extensament, és que ja està produïda pels germans Russo, els mateixos productors doncs, de les pel·lícules de Capitán Amèrica Soldat d'Hivern, el Capitán Amèrica Civil War, dels Vengadors, de les dues, de la Infinity War i la de Endgame, són els productors que també faran les noves dels Vengadors, en aquest cas Doomsday, i la futura, ja l'any que ve, la de Secret Wars. O sigui que imagineu-vos la qualitat que ha de tenir aquesta sèrie doncs perquè els mateixos productors de les pel·lícules més taquilleres de la història i les que més se n'ha parlat i que més, bueno, més diners han recaudat i que han creat aquest univers tan de Marvel amb els Vengadors i crear tot aquest univers MCU, doncs són els mateixos productors d'aquesta sèrie tan especial. I ja us dic, ara entrarem una miqueta més a la sinopsis, vale, de què va aquesta sèrie. I ja us dic, família, és una sèrie pels orfes de Lost i pels orfes de Stranger Things, perquè es barreja una mica tot, i ara ja entendreu el per què. De per què dic que és bastant semblant a Lost, Perduts, i una miqueta a Stranger Things? Doncs perquè la sinopsis una mica això és seguim una família, en aquest cas la família Matthew,
amb un viatge per carretera i en un moment donat doncs, la carretera queda tallada amb un arbre i bueno, ells s'han de redirigir i acaben en un poble bastant depriment, la veritat, on allà queden doncs, com atrapats. Això és el primer capítol, vull dir, és una mica senzill. Ja queden atrapats en el poble i, bueno, després d'unes circumstàncies que ells tenen, un accidents que ells tenen, doncs ens ensenya que aquest poble a les nits doncs, succeeixen coses i és que surten doncs, uns, podem dir, dimonis, uns zombis, uns, no sé, esperits, doncs que a les nits atacant a la gent si no estan refugiats o no estan tancats en un lloc o no estan dins d'un lloc segur, en aquest cas. I llavors s'ha de tancar tot, doncs, finestres, portes i tot l'establiment el màxim tancat possible. I així, doncs, és una miqueta com va movent-se la primera temporada. Una mica del xoc de tu estar vivint, igual que la família Matthews, aquest poble per primera vegada i veient doncs, com la gent ho percep com amb normalitat, de que això de que no puguis sortir a la nit al carrer, de que un cop sigui de nit no pots parlar amb gent de fora o simplement no pots estar al carrer perquè acabaràs mort, bàsicament, acabes mort, menjat, no sé si et mengen, jo crec que te mengen perquè t'obren en canal, tot el cos s'obre en canal i això és una de les preguntes o de les moltes preguntes que té aquesta sèrie. I a base que tu amb la família Matthews vas veient com és la dinàmica d'aquest poble i moltes de les coses que estan passant doncs tu has d'estar preguntant, doncs està molt ben lligat tot perquè va tot com un tiro. A mi la primera temporada me l'he menjat en 2 dies, són 10 capítols d'una horeta, o sigui que imagineu-vos el hype que porto amb aquesta sèrie, me l'he menjat en 2 dies i la veritat és que aquesta primera temporada m'ha encantat. És una sèrie que et volarà al cap. És una sèrie que de moment, deixeu-me els comentaris a veure si vaig bé o no vaig... No, si vaig bé o no vaig bé no m'ho digueu, però digueu-me els comentaris que us està semblant la sèrie, si l'esteu veient, no l'esteu veient, si la veureu o no la veureu. Jo en aquest cas haig de dir que és una sèrie que de moment té moltes preguntes i ens estan donant poques respostes, perquè de preguntes en tenim moltíssimes. I això és el que també us volia dir a base de per què s'assembla Lost, perquè Lost, diguéssim, el guió és el mateix. Lost van ells a una illa perduda i d'allà és com què passa de fantasia o misteris perquè ells estan allà, perquè hi ha unes senyals, perquè hi ha unes altres. En aquest sentit, si sou fans de Lost, aquesta sèrie us encantarà, la veritat. No sé si arriba al nivell de Lost, però bueno, aquesta té doncs, una miqueta més de terror, que Lost, per exemple, no tenia, que tot era més com més misteriós, no tenia terror. En aquest cas, doncs, té aquest punt té aquest punt més de gore, de terror gore, més slasher, podem dir també, i la veritat és que entra molt bé. I semblant a Stranger Things, sí, jo crec que també, perquè tampoc és molt i molt terror la sèrie, igual que Stranger Things, és bastant passable. Veiem més els drames personals dels personatges, dels protagonistes, que no pas anem a buscar les respostes, que això a Stranger Things doncs sí que passa, sobretot amb els nens, que són els que pivoten una mica la sèrie i són els que es fan les preguntes i s'intenten buscar les respostes. De moment, en From, la primera temporada, tinc masses preguntes i poques respostes, la veritat. Llavors, bueno, jo suposo que és una sèrie que a mesura que vagi avançant més la trama, a mesura que vagi veient més temporades, espero que vagi tinguent més respostes a aquestes preguntes que vaig tinguent. Espero.
espero que aquesta sèrie, que jo crec que no va acabar la temporada, m'ha encantat. Espero que no sigui un Walking Dead, que siguin 2 capítols més endavant, Aquesta primera no passa, aquesta primera temporada, però jo que sé, temporada 3, que no sigui un The Walking Dead. És a dir, que no sigui un capítol o 2 molt bons i tot l'altre sigui palla. I tingui moltes més preguntes i 0 respostes, perquè si no acabaré enrabiat, acabaré que m'està prenent el pèl i acabaré cancel·lant la sèrie i m'aniré a veure una altra cosa i ja està, i així no m'acalento el cap. Espero que no, li donaré una oportunitat perquè ja us dic que aquesta primera temporada m'ha encantat i per això us ho vinc també a dir-vos-ho, perquè la veritat és que també estic molt agraït als amics que m'han dit que la vegi i doncs, estic molt agraït. També us ho vull dir a la gent que no l'hagi vist, doncs que també la vegi. Bàsicament és així la roda i el boca a boca i les sèries doncs també funcionen així, amb el boca a boca d'un amic m'ha dit, un company de feina m'ha recomanat, he sentit que i així funciona aquest món de les sèries i de les pel·lícules. Anem a una miqueta ja a parlar una miqueta de les preguntes que tinc, perquè mireu, m'he fet aquí un paper i boli i tinc aquí apuntades unes quantes preguntes. Llavors, no sé, jo tinc preguntes, potser més puc teoritzar una miqueta, no sé, espero teoritzar. Si no, doncs m'ho deixeu als comentaris, me deixeu fred o calor, si vaig bé, si vaig malament, però bueno, preguntes tinc. Potser algunes no les sabrem fins a final de temporada o no les sabrem mai. De moment, aquestes són les primeres preguntes de la primera temporada, que és, llavors, el que us he dit ara, a partir d'ara, això vindrà amb spoilers. De moment he dit 0 spoilers perquè això passa al primer capítol, però ara, a partir d'ara, si no heu vist la sèrie, doncs podeu parar el vídeo, aneu a veure la primera temporada, que és del que parlaré ara. Quan la veieu tornem i us apunteu les meves preguntes, o si teniu ja les respostes, doncs me les envieu en un sobre i jo les veuré quan vegi la segona temporada. Així que a partir d'ara això anirà amb spoilers, o almenys les preguntes doncs semblaran bastant spoilers si t'has vist la sèrie, si no, doncs, potser no entens de què estem parlant. Spoiler. I a veure, primera pregunta. Per què, o sigui, aquesta gent que surt de nit, perquè bàsicament les preguntes van per allà, vull dir, què passa en aquest poble, no? Què està passant? Per què aquesta gent surt de nit i van com a la casa d'humans i ja us dic, se'ls mengen? No entenc que sí, que se'ls mengen per cobrar la boca, i els obren en canal, però només els obren en canal, però els deixen allà com momificats o morts o trituradíssims. Vamos, és un espectacle visual, això sí que és veritat, és un espectacle visual la sèrie. Si t'agrada una miqueta la sang, ho gaudiràs 1000 per 1000, perquè és veritat que en això no tenen problemes d'ensenyar-te el cadàver obert en canal. Això no hi ha vull dir, t'ho serveixen molt bé i tu menges i ho gaudeixes. Si t'agrada, si no, doncs a cada capítol mor un personatge o mor una persona, o sigui que tu veuràs cada capítol. Almenys en aquesta primera temporada, que cada capítol hi ha un mort obert en canal. Un o dos o varis, no sé, depèn de la caceria que hagin tingut aquests. Què són? Una altra pregunta, què són? Són esperits? Són zombis? Són morts? Són, no sé, realment què són? No ho sabem. Són familiars dels protagonistes? Són gent que vivia al poble i un cop morts reneixen i passen per aquest estat de zombis, caçadors, dimonis? No ho sabem. No ho sabem? No, tampoc ens ho acaben d'explicar la primera temporada. És que la primera temporada és una mica de situació, no? Una miqueta de ostres, què merdes està passant en aquest poble? Per què això és tan xungo? Per què aquest poble no té res?
no sé, hi ha moltes preguntes i realment al final la primera temporada és una mica com, entenc jo que és com la situació, no? I el xoc de trobar-te en aquest poble, perquè ja a partir del 6è, 7è capítol ja van, doncs, com, vale, ja ens hem situat, això és una merda, estem en una presó, ens ho estem creient i anem a buscar preguntes i anem a buscar solucions. Com per exemple, no sé, jo he trobat... sí, això, important, que això no ho hem dit. Perquè no ataquin aquests zombis, no sé, zombis morts, esperits, X, diguem-li X, val? El poble, o en aquest cas el xèrif, que és el xèrif del poble, que és el protagonista, és el de la portada, vale? Doncs va trobar uns talismans a una roca, això s'explica, i amb aquests talismans doncs, es poden ficar doncs, a les parets o penjat a les finestres, i això fa que s'eviti que el X doncs, accedeixi a la casa o accedeixi al cotxe o accedeixi a on sigui i te puguin matar i te puguin menjar. Llavors, aquests talismans què són realment? D'on han sortit? Són bons? Són dolents? En principi són bons perquè salven, però ja sabem que aquestes històries a vegades no queda del tot clar si t'ajuden per després desgraciar-te, no ho sabem. Llavors, és una altra pregunta que hem de ficar a la temporada 1. Vale. Llavors, els mostres X són reals? Jo crec que sí, perquè clar, allò està allà triturat i tothom ho veu, que aquella persona està oberta en canal i està morta. Doncs jo crec que sí que són reals, la gent els veu, però com que ells t'atrapen mitjan entrar-te al cap i menjar-te al cap i fer veure que el que estàs veient és o real o te creguis o te convenci per tu poder obrir, clar, llavors si és mental, si ells t'atrapen com amb la ment, realment hi són o no? O és la ment que fa veure que allò és real? No sé si m'explico. Llavors és una altra pregunta que tirem a l'aire. En principi marca que sí, però jo ho fico en dubte. De moment. Llavors, què més? Sí, apareixen uns símbols. Cronològicament, vale, el dia que arriba la família Matthews, vale, que és el pare, la mare i els dos fills, és la filla gran i el fill petit, vale, ells tenen un accident amb l'autocaravana, vale, perquè quan arriben per primer cop al poble els diuen sí, l'autopista està allà, però ja fan cara com ui, aquesta gent tornaran a passar, val? I efectivament tornen a passar i és com van fent com no és un circuit, sinó que no poden sortir del lloc, a la que surten del poble tornen a començar el poble, i així van fent i queden com atrapats en el poble. Llavors, ells, a la desesperada, la família amb l'autocaravana, al primer capítol, doncs tenen un accident amb un altre cotxe, vale, que fa que se'n vagi de la carretera, surti de la carretera, millor dit, i tinguin un accident, i allà, bueno, doncs, a dins de l'autocaravana, doncs tenim una escena molt tensa, la veritat, és una escena molt tensa, perquè el nen petit, que ara no sé com es diu, Ethan, el nen petit, l'Ethan, queda atrapat se li queda atrapada a una cama, a una fusta, se li queda atrapada a la cama, i això fa doncs, que el tinguin que operar, no operar perquè no tenen mitjans per poder operar, però sí poder ajudar al nen amb operació a la nit, important, val? Una operació de nit dins de l'autocaravana, i allà doncs, clar, es crea un moment de tensió, perquè és el primer moment on el pare Matthew, de la família Matthew, amb el xèrif, que és el protagonista, i la doctora, que també és una altra de les protagonistes d'aquesta sèrie, doncs allà ens donem compte que realment a la nit passen coses que són molt xungues i allà ens donem compte també amb el pare de que sí, de que realment són reals, de que no és
sabeu? De que no és fantasmes, ni són coses rares, no. Realment estan allà i ella ens donen compte. Llavors, doncs, en aquest accident doncs, apareixen un personatge també nou, que també arriba com a família Matthew, també te vas donant compte amb ell de com ell va lidiar la situació, doncs es pensa que és un escape room al principi, de que és una broma d'algun amic, de que l'estan gravant, de que és una broma de la tele, no sé, s'inventa moltes coses, ell escriu moltes coses fins que realment veu que no, que realment està atrapat. És un geni, aquest personatge ve del Sili, no sé si és multimilionari o que va... Bueno, el tio és com un geni, no sé si ha venut un programa a una super mega empresa, un programa informàtic d'aquest rotllo, vull dir que el tio és realment un coco, però és un descarat. Llavors, a mi és un personatge que a mi m'agrada, Haig de reconèixer que té punts que és molt clipolles i li vols fotre un joc d'hòsties, però haig de reconèixer que a mi aquests personatges així, amb aquest puntet, m'amolen. Llavors, és un personatge que m'agrada. Llavors, juntament amb aquest, ja quan han passat 4 o 5 capítols, vale, ja ens van donant com pistes, no pistes, sinó van fent preguntes, doncs que ja tocava, la veritat, perquè a mi em passa i jo el primer que faig és preguntar-me moltes coses i preguntar aquí, preguntar allà i moure'm i tal, per saber realment què està passant. Realment, no només, vale, venen uns tios de nit i ens maten, vale, pues de dia vida normal i de nit tancats a casa. Home, pues, no sé, alguna cosa... No sé, jo preguntaria, no? No sé, perquè ningú més... Bueno, no sé, moltes preguntes. I total, que llavors, doncs, ja realment ells estan ja com més integrats, comencen a preguntar-se, doncs, no tenim llum, si funcionen les llums, però realment no hi ha cable, vull dir, la llum ve a saber d'on, i aquest, el geni, l'informàtic, diguéssim, se li apareixen uns símbols. Uns símbols, és com una rodona, com si fos una rodona amb uns pals a dir, uns símbols. Llavors, descobrint que aquests símbols doncs, es van apareixent durant els visionats, ell ho va dibuixant, també se li apareix a un diari, també amb dibuixos, i llavors ens preguntem què signifiquen aquests dibuixos, perquè són uns símbols que no sabem si són bons o són dolents, no sabem si volen representar alguna cosa, una secta, una família, o no ho sabem. Llavors també és una altra de les preguntes. A veure, què més? És que realment per què surten de nit? Bueno, suposo que surten de nit perquè de dia deuen dormir, això s'explica quasi al final. I no sé si... sí, Víctor és un altre dels personatges també importants d'aquesta sèrie, i Víctor és un personatge doncs, que fa bastanta grima només de veure'l, un personatge molt misteriós, que es fa amic dels fills de la família Matthew, vale? I és un personatge doncs, així com molt vell, té pinta de que sigui el més vell del poble, podria ser un avi, tranquil·lament, a passar fa molta grima, és molt tancat, és molt introvertit, el personatge és molt introvertit, molt seu, és un personatge que sap coses, això ho sabem des del primer segon, molt misteriós, quan comença a cavar unes tombes perquè ell diu que arriba no sé qui, veu nens que són bastant a fora, diguéssim, com al bosc, perquè el poble aquest està al costat d'un bosc màgic, no sé, i tots els fantasmes o tots els zombis o tots els esperits doncs, venen del bosc cap al poble. Llavors, doncs, el veus tots que està buscant entre els arbres. Llavors els arbres algun símbol tenen, algun poder tenen, perquè en aquell bosc és un bosc màgic, això segur, perquè allà apareixen uns arbres tenen un nom aquests arbres segur, que són
arbòlegs o els agrada veure arbres i fer fotos i extingir-los, doncs segur que saben quin tipus d'arbre és, però bueno, són arbres que tenen un forat al mig i aquí a la sèrie fan veure que es poden entrar a l'arbre i teletransportar-se a un altre lloc. No sabem si del mateix poble, si a les afores, si hi ha algun punt, en principi a prop, perquè Víctor aquest tira una pedra i se li apareix a darrere. Llavors, també és una altra pregunta, què passa en aquests arbres? Què hi ha en aquests arbres? És una altra... Per això dic que hi ha tantes preguntes en aquesta sèrie que t'explota el cap, vull dir, no pares d'anar pensant i anar dient i això per què, i això per què no ho sabem, i no sé, moltes coses. També, bueno, això i Víctor, qui és realment Víctor? Després sabem Víctor, que és un dels primers d'estar al poble, en aquest poble que dic, que no es pot sortir. Llavors, Víctor és un personatge important, segur, a la trama, deu ser important. Ara aquí, la primera temporada ens l'han presentat. Sabem que amaga alguna cosa, segurament sí, que sap més coses de les que diu, segurament també, o de les que sabem segurament també. Llavors, interessant seguir el rastre d'aquest tal Víctor. I després tenim un altre personatge també important a la sèrie. Bueno, sí, a part. Clar, aquest poble representa que quan arriba la família Matthews és un poble doncs, que ja té les seves costums. Vull dir, hi ha gent vivint allà en aquest poble, hi ha gent que ha quedat atrapada igual que ells en aquest poble. Llavors, clar, aquest poble, doncs, naturalment, doncs, hi ha un xèrif, hi ha l'ajudant del xèrif, hi ha la doctora, hi ha el típic restaurant... Vale? Allà ens expliquen molts drames personals de la gent que viu en aquell poble, vale? Doncs com professors de filosofia, com gent que està allà perquè els ha passat el mateix que els acaba de passar als protagonistes de la família Matthew, vale? I sí. Llavors, allà doncs, hi ha un personatge que és... bueno, hi ha un personatge que a més un personatge també m'agrada molt, que és Donna, vale? Que ella és com també una de les persones més grans, dels que porten també més anys. Llavors ella ha fet com una comuna, com una casa alberg, vale? I allà doncs ella doncs, va agafant o va heredant no seria, ella va, bueno, els va acollint, això seria la paraula, ella els va acollint en aquesta casa perquè doncs, a les nits tinguin un lloc segur i tinguin un lloc doncs, per estar tots junts i tots en comunitat. Molt bé, la personatge de Donna està molt bé i en aquesta, això és també, doncs allà també apareixen altres personatges també, potser més secundaris, no tan protagonistes de moment, però bueno, ja us dic, en aquesta primera temporada ens fan una miqueta la idea del que volem, una miqueta de presentar personatges i de veure això com es va movent una miqueta, o com es comença a moure aquesta trama. Vale? Llavors apareix també en el poble on ens presenten quasi a tots els personatges, apareix el paper de Sarah, molt ben interpretat per Avery Conrad, i aquesta, doncs, tenim una sorpresa de que sembla que és la única que realment es pot comunicar, no sé si amb els fantasmes de les nits o amb altres esperits. Ella diu que escolta unes veus al seu cap, entenem o en donen a entendre que són els mateixos que són els de la nit, i llavors ella és la única del poble en aquests moments, perquè després tenim un flashback sobre el xèrif i la dona i la seva esposa, que també sembla que li passa o li està tornant a passar el mateix que li està passant a Sarah, o ja li va passar. En aquest cas no és tan dramàtic, sembla, en el moment sembla. Llavors Sarah és doncs, l'única persona que de moment coneixem al principi de temporada que es pot comunicar o pot rebre ordres
aquest esperit, aquests fantasmes, aquest X que li he dit abans. Llavors també és un misteri. Fa uns actes, la Sara, que doncs, primer es carrega apunyalament directe aquí a la jugular a un dels ferits de l'accident de cotxe juntament amb la família Matthew, i després veiem que rep l'ordre d'anar a matar el nen, el petit de la família Matthews, que també creiem que també pot tenir, o també s'insinua que també pot tenir alguna de sensibilitat respecte a aquests entes, no sé, diguem-li X, i sembla que també té contacte. Llavors, doncs, rep l'ordre aquesta Sara, rep l'ordre de matar el nen, i per sort ho intenta i per sort no ho aconsegueix, però amb la desgràcia de que s'encarrega el seu germà, l'únic familiar que té, se'l carrega, el degolla directament, sense voler, un accident, però se'l carrega, i llavors doncs, el nen surt, se salva, i Sara queda sequestrada, podríem dir, per el capellà, perquè també hem dit que hi ha una miqueta de tot en aquest poble. Tenim xèrif, tenim ajudant del xèrif, tenim doctora, tenim bar, i naturalment tenim un capellà, el nostre capellà Catri, que llavors el capellà doncs, la segresta i li explica a Sara doncs, que ella escolta veus, doncs, que pot ser que els pugui ajudar, ell ho interpreta així d'aquesta manera, el capellà, que bueno, doncs, si ella escolta veus doncs, ens pot ajudar a donar un cop de mà a veure què realment està passant. I llavors li va explicar al xèrif també té el seu drama personal, que no el sabrem fins quasi els últims episodis, però bueno, el xèrif està determinat a sortir del poble a no buscar preguntes fins que arriba el capellà i li explica: mira, aquesta senyora la tinc jo tancada després d'haver matat el seu germà, després d'estalviar-nos lo de la caixa, perquè això de la caja és espectacular, vull dir, si has fet un delicte perquè quedi reprès al poble que t'has saltat les lleis, o t'has saltat un ordre de queda, o t'has saltat alguna cosa, o has causat gràcies als teus actes has causat perill a la comunitat, doncs t'ha tancat una caixa sense talismans, sense res, a passar la nit. Si sobrevius, ole tu. Generalment no, perquè clar, van els zombis aquests o els caçadors i te mengen. Passa perquè hi ha un cas, el primer capítol, no, el segon capítol o tercer capítol passa un cas, el tanquen a la caixa i ho veus. Llavors, doncs, entra el capellà, recuperem on estava, vale? El capellà amb el xèrif parlant de que tenen a la Sara tancada en uns baixos de l'església, i que a veure què fan. Bueno, doncs, són atacats, aquesta comuna en el mateix moment són atacats pels X, vale? Els hi podem dir X-Men, si voleu, vale? Són atacats, llavors van a l'ajuda, escapen a la comuna, alguns quants escapen, altres queden morts i queden allà menjats. La gran majoria s'escapa, se'n van a la comissaria on està el xèrif. Bueno, no és la comissaria, és el d'això de correus, vull dir, és l'oficina de correus del poble, però bueno, també l'utilitzen com a comissaria, van allà, i allà doncs el capellà acaba també sangrantat amb un tall al coll per un dels X-Men, i aquí se'ns acaba doncs el capítol amb el capellà mort. Llavors decideixen entre tot el poble, el pare Matthew, el Jenny, el xèrif, la dona, que ja hem dit la dona, que és com aquesta matriarcada de la comuna, doncs decideixen entre tots i tot el poble una miqueta, doncs decideixen instal·lar una antena, perquè han vist que poden rebre senyal neutre, que li diuen, és una senyal de ràdio, allò que encara no s'agafa la sintonia, doncs això és una senyal neutra, em sembla que han dit, i bueno, veuen que poden enviar senyal o rebre o enviar senyal. Llavors doncs, decideixen fer una antena gegant.
a dalt de tot de la casa aquesta comuna, deixen fer una antena gegant per intentar agafar més senyal i a veure si més enllà del bosc poden arribar a donar una senyal i que es puguin rebre. Doncs, acte mateix, mentre fan això, el xèrif, veus, estan els 3 capítols, que agafa la Sara i, com que ell se'n vol anar a investigar què passa més enllà del poble, s'agafa la Sara, perquè ja que sap que el capellà li ha dit que la té, que està viva, que la té allà amagada i que a sobre puc parlar amb el que hi hagi allà, encara no ho sabem, el que hi hagi allà, doncs que se'n van ells dos. Se'n van a creuar la nit, ell s'emporta un talismà, una tenda de campanya, passen la nit, tenen un tipus de problemes i en una nit ell veu que té que anar a un lloc, veu la seva dona, va en un arbre allà, escolta la seva veu, veu la seva dona allà, la seva dona que ja no hi és, que en pau descansi, està allà en un arbre i ell acaba acaba una mica boig, una mica traumat, i llavors doncs, han de passar la nit en plena nit de tormenta, amb el que comporta més tormenta, amb el que altre comporta, decideixen doncs, amb l'ajuda d'un nen d'allà del bosc, un nen que ja hem vist durant la primera temporada, que també el pot veure el nen Matthew i Víctor, doncs els ajuden, els diuen que han d'anar a un lloc a refugiar-se perquè venen tots a matar-los bàsicament. I el nostre protagonista, el xèrif, doncs, passa per un d'aquests arbres que us he dit que teletransporten, entra dins de l'arbre i acaba dins d'un pou. Entenc que és un pou sec. Sí, i acaba dins d'un pou. I aquí crec que acaba la temporada. Aquí. Llavors, en aquest sentit, doncs, en aquest sentit del personatge del xèrif, del nostre protagonista, acaba aquí la temporada, mentre a la casa en el poble estan amb la casa comuna, amb l'antena muntada, intentant trobar senyal d'algun lloc, tant rebre com enviar. I efectivament munten entre tot el poble, en tot el cablatge elèctric, munten una ràdio gegant i efectivament trobem una senyal que no agrada gens, perquè avisen al nostre papa Matthew doncs, que a casa seva està a punt de caure i que estan fent un forat a casa seva i que aquell forat d'aquí res caurà i se'n va corrent a buscar la dona i queda atrapat el pare, que doncs queda atrapat a sota la casa, perquè efectivament quan arriba la casa acaba d'intentar treure la dona, doncs acaba ell ensorrat i la dona salvada, perquè sota la casa dels Matthew, això sí que ho sabem, hi ha un túnel secret. Basta que en aquella casa no hi hagi hagut un poltergeist fa 150 anys i sigui el nucli, però ens trobem que sota la casa dels Matthew és la cova d'aquests X, que allà sota la casa l'estava esperant Víctor, el nostre Víctor, un personatge tan estrany i tan misteriós, doncs estava esperant Víctor perquè li havien dit que baixaria algú per justament en aquell moment del sostre baixaria i que haurien de sortir d'allà i tal. I van passant per uns túnels i es van trobant tots aquests X-Men, se'ls van trobant dormint, i llavors entenem que allò és la cova, Víctor ho diu, que aquí és on dormen, i llavors entenem que allò és la cova dels X. Què fa allà aquella cova? No ho sabem. Per què està justament la casa a sobre? Tampoc ho sabem encara. De moment la casa ha caigut i han atrapat el pare Matthew. Juntament, mentre estaven amb la ràdio, doncs, de cop i volta apareix una tormenta, no sabem si causada per naturalesa per si, justament, estrany, o segur l'ha creat perquè no hi hagi cap senyal i no hi hagi, no puguin
tenir cap opció de poder sortir d'aquí poble, bàsicament. I diria que acaba així. Ah, no! Acaba que dins de tot aquest drama de que la ràdio quasi se'ls hi trenca o se'ls hi ha trencat, el xèrif el tenim perdut, no sabem a on, i és tot quasi un drama. La mare Matthew està per allà enmig d'un bosc o enmig d'un túnel, bosc, digue-li com vulguis, perduda, ells no saben si està viva, si està morta. Apareix un bus carregat de gent, el que significa que aquell bus doncs, també queda atrapat en aquell poble i és més gent atrapada, més drama, més histèria, més al principi una altra vegada i tornar a tenir aquella sensació de ostres, pobres han quedat atrapats aquí en el poble. I així acaba la primera temporada. Ja us dic, amb moltes preguntes, crec que tinc moltes preguntes, crec que he teoritzat amb quasi tot. Vull dir, això és una... He anat a pinyon, ja heu vist que he anat tirant i al final de les preguntes, algunes potser me les he respost, algunes no, i algunes no tinc ni idea, ja pot ser. Però bueno, seguirem més endavant, seguirem amb la temporada 2, veurem de les preguntes a veure si en tenim alguna resposta o no tenim resposta i si anem bé o no anem bé. Llavors, doncs, quan vagi la temporada 2 també la vindrem, l'analitzarem i veurem si ens en sortim o no de tot aquest misteri. Bueno, família, espero que aquest vídeo us hagi agradat. Ja us dic que és una sèrie que fa 4 anys que es va estrenar la primera temporada, que a dia d'avui s'està fent la quarta temporada per HBO. Llavors arribarem, jo crec que el ritme que portem arribarem molt ràpid. Llavors, si ens està agradant la sèrie, la anirem analitzant doncs, temporada per temporada doncs, aquí al canal. Que jo espero que si us agrada aquest contingut i us agrada doncs, que anem comentant totes aquestes coses, que us subscriviu al canal, feu-li un bon like i ja sabeu que YouTube us avisarà doncs, sempre que pugi un nou vídeo, que a mi m'està encantant. Us espero a pròxim nou vídeo, temporada 2. Ens veiem al següent. Adéu, família. Ah, recordeu que això és i sempre serà el vostre Raconer Robert. Adéu, família.